tortosí de naixement, però rapitenc d'adopció. Michael Patton necessita viure prop del Delta de l'Ebre. Són els paisatges de Ribera els que després trasllada als seus quadres amb formes geomètriques. Bueno, lo que faig és una mica la natura, o sigui, transformada, el paisatge mediterrani, no? Allò que el pagès ha dibuixat ja, no? Les séquies, els canalets, els camins, no? La quadrícula dels camps de cultiu i, bé, jo el que faig és elimino les anècdotes, no? No és estiu, ni és hivern, ni hi ha arbres, no? Només me quedo en la geometria i això me serveix per anar construint les meves pintures. Des d'una visió zenital s'entrellacen les línies horitzontals i verticals, séquies i quadres d'arròs banyats per una escala cromàtica que, quasi sense voler, forma un conjunt harmònic de formes i colors. L'exposició Cartografia es permet distingir l'evolució del seu treball, des de les imatges deltaiques figuratives a les formes geomètriques més abstractes. Carme Forcadell és la persona que ha designat Esquerra Republicana per ocupar la presidència del Parlament. Els republicans s'havien reservat fixar aquesta figura en l'acord que va possibilitar la llista conjunta amb Convergència Democràtica i la resta de formacions que es van unir a Junts pel Sí. Des que en va transcendir el nom, tant des de Convergència com des de la CUP l'han considerat adient, motiu pel qual l'elecció està garantida pràcticament al 100%. Al damunt de la taula, Esquerra Republicana tenia dues opcions per al càrrec, la fins ara vicepresidenta del Parlament, Anna Simó, o la de l'expresidenta de l'ANC, que tot i haver estat vinculada a Esquerra en el passat, ocupa un lloc d'independent a la llista. De fet, va ser la número 2 de la candidatura de Junts pel Sí a Barcelona, per darrere del cap de llista Raül Romeva. La constitució del Parlament podria produir-se aquesta mateixa setmana, divendres, malgrat que la majoria de travesses la situen el dilluns següent, 26 d'octubre. A més de fixar la mesa i la presidència de la cambra, servirà perquè els nous diputats ocupen els seus escons, entre els quals els tres ebrencs que acompanyaran Forcadell, Germà Bel, Lluís Salvador i Meritxell Roger. El grup riberenc Shake inicia la seva gira de comiat després de 15 anys damunt dels escenaris. En una publicació a través de les seues xarxes socials, el grup d'Escar Oral ha anunciat que properament deixaran les actuacions. Per posar el punt final, faran una gira arreu del país on repassaran els seus millors temes des que van començar l'any 2008. La nota que em vas deixar. A les esquenes queden 7 discos i molts dels èxits, com és el cas de Tornarem, un dels temes que més va sonar arreu del país després de la seva estrena al 2013 dins el seu disc Batex. La llengua en combat. Tornarem a escriure la història, tornarem a ser els més valents. La partida. El grup està ja tancant els concerts que integraran la gira de comiat. Et parlo en la llengua que segur has oblidat. T'escric amb paraules que segur no entendràs. Tants anys perseguits han quedat a l'oblit. Les cendres del que va ser un gran país. Potser no recordis lo que va arribar a ser.
Aquí em teniu, fent equilibris per intentar entendre els camins de l'art. En les meves visites a exposicions o museus, de vegades, surto amb el convenciment de no haver entès massa cosa d'allò que he vist. Aquest programa, Espais de Sau Fonda, us proposa acompanyar-me a visitar diferents estudis d'artistes de les nostres comarques. En el camí veurem les tècniques que utilitzen per fer les seves creacions i les emocions que impregnen la seva obra. A veure si tots plegats podem deixar de pescar en un riu sec. Camins d'art voregen i aixafen terres erres. Regalimant espais de saó fonda. Fonda saó d'espais regalimen ermes terres. Aixafant i voregen armes. Camins d'art voregen i aixafen terres erres. Regalimant espais de saó fonda. Espais de Saó Fonda inicia el seu recorregut de pont a pont. En aquest primer programa viatgem fins a Amposta per demanar a Manel Margalef una breu explicació sobre la història de l'art. Com a pedagog, com a artista i com a espectador, la seva ment està configurada com una gran sala per on transiten obres d'art. Hola, Manel. Què tal? Com estàs? Encantat de trobar-me amb tu. Hem vingut a preguntar-te què penseu dels artistes de l'art al llarg de la història. Bueno, bona pregunta, és una pregunta senzilleta. Senzilleta, no? Doctor en Belles Arts per la Universitat de Barcelona, compagina la seva producció artística amb la docència a l'Escola d'Art i Disseny de la Diputació de Tarragona i a la Universitat Rovira i Virgili. La idea de la representació està fonamentada en la manera d'entendre la tridimensionalitat dins de l'espai bidimensional, que és la pintura. El gran repte és el Renaixement, perquè serà el Brunelleschi qui estudiarà científicament un mecanisme que és la geometria, la perspectiva, que li permetrà, d'alguna manera, poder resoldre els temes d'espai dintre de la bidimensionalitat. Per alguna cosa, el gran repte del Renaixement serà crear identitat amb el realisme, en la perfecció. Però arribarà un moment també que aquesta realitat, aquesta contínua aproximació per la llum, per la forma, pels colors, etc., també crearà revulsius davant d'uns canvis socials que seran a principis del segle, finals del segle XIX, principis del segle XX, les avantguardes. Això amb un fet també que apareix la càmera de fotografia, s'inventa la càmera de fotografia, no? Sí. Ja en un instant plasma la realitat. Hi ha diversos aspectes importants. Un és l'aparició de la fotografia, però ja dintre la fotografia ja porta anys d'alguna manera establerta, però aquesta aproximació a la fotografia ja més al reportatge, al carrer, donarà una mirada immediata sobre, és a dir, serà un dels punts forts sobre el qual l'artista dirà si tenim una eina que ens permet fer això, perquè hem de seguir fent el que ja podem fer en aquesta eina, no? També hi haurà un altre aspecte important, que serà una exposició que es fa a París sobre l'art africà, és a dir, se n'adonen de que unes altres cultures que eren avançat en les mateixes condicions i que d'alguna manera s'han format en un entorn molt més natural, per dir-ho així, molt més salvatge, tenen una visió de la realitat molt esquemàtica, molt agressiva, molt més expressionista, per dir-ho així. No? I en això se generarà, diríem, tot un discurs que anirà evolucionant sobre diferents maneres d'interpretar la realitat, doncs des del cubisme, des de la part més geomètrica o des de la part més expressionista, etc. etc. Fins a arribar a un moviment que serà el simbolisme o el surrealisme, fonamentat amb el simbolisme. I en tot aquest procés s'arribarà fins a un moment, ja parlem dels Estats Units, després
de la Segona Guerra Mundial, amb la conseqüència de la progressió de la incidència dels artistes europeus immigrats allà després de la guerra, etc, etc, centrarà, diríem, en el moviment de l'expressionisme abstracte americà, que d'alguna manera ja girarà la posició de l'artista, ja serà refugir, diríem, obviar la realitat, un repte que tot el segle XX, d'alguna manera, ha anat articulant mecanismes per entendre-ho i per explicar-ho al públic des de diferents etapes, des de diferents artistes i sobretot des de diferents moments socials importants que han marcat aquests canvis. Escolta, aprofitant que estàs aquí, te porto un petit present. Molt bé. Val? I escolta, i aprofitar també com a artista, ens ensenyes el teu estudi? Sí, podem fer una visita. Pues vinga. Molt bé. Vem? El Lluís és un enamorat dels escacs. És un joc de taula, recreatiu i competitiu per a dues persones, molt popular arreu del món. Poden practicar-lo persones de totes les classes socials, de forma intergeneracional i sense distinció de sexes. És vàlid per desenvolupar destreses com l'estratègia, la presa de decisions i la concentració i la creativitat. A Espais de Saó Fonda demanem a cada artista l'elecció d'una peça amb l'objectiu que la transformin com ells vulguin. El Lluís l'entregarà a cada artista a l'inici de cada programa. L'any 2016, la Fundació Miró va inaugurar l'exposició Fi de partida, Duchamp, els escacs i les avantguardes, que recollia obres de diferents artistes sobre la influència dels escacs en la seva producció artística. Influïts per aquesta exposició, prenem com a recurs una peça d'escacs a cada episodi per mostrar un tauler final amb una estètica col·lectiva on podrem apreciar l'aportació psicològica i artística de cada un dels entrevistats. El peó negre representa el treball i el sacrifici i sempre va endavant. És la peça del Manel Margalef. Escolta'm, no estem al teu estudi, no? Estem a l'Opati. Estem a l'Opati, exacte. I què és aquesta sala? Bé, l'Opati és un centre d'art a les Terres de l'Ebre. És un centre d'art contemporani, de producció, que està dins de la xarxa dels espais d'art de la Generalitat i que en aquest moment ja té una programació estable d'art contemporani. M'encanta el moment actual de que està buit, completament buit, no? I m'interessaria que m'expliquessis també una mica com arribes tu a l'art, no? Aquesta és una pregunta d'aquestes que tens que recuperar una mica tota la teva història. La memòria històrica. La memòria històrica. La veritat és que arribar al món de l'art, a vegades no sé si és que tu arribes o realment que ell te troba, no? Havia estat en una escola amb el Manolo Ripollès, que era un artista, o és un artista local, que em va donar classes, és a dir, vaig tindre lo típic, un entorn, bueno, dins de les possibilitats pues, que me va conduir, diguem, cap a Barcelona. Vaig iniciar uns estudis d'arquitectura i vaig descobrir una carrera que m'apassionava, però bueno, que en aquell moment era una carrera molt tècnica. Em vaig trobar molt desorientat i va ser l'any següent que vaig fer el pas de presentar-me als exàmens per entrar a Belles Arts. Paral·lelament, conforme vas estudiant, ja vas fent alguna exposició, no? Pràcticament al final dels estudis. Val? I en aquella època, el que estàs dins de... que fas quadres, pintes... Sí, jo diríem, acabo en un llenguatge totalment pictòric. És a dir, vaig estar almenys 2-3 anys desenvolupant, diríem, tot el meu treball des de la pintura. Moltes batalles, hem caigut tantes vegades, hem tirat un pas enrere per després seguir endavant.
Hem perdut la confiança, hem pagat ja la fiança. Hem tancat a una caixeta els dimonis del passat. Hem viscut l'amor i l'odi, hem creat el nostre codi. Hem après com adaptar-nos als contrastos d'aquest món. Hem anat a la deriva, hem portat vida addictiva. Hem tingut força i coratge per poder sortir del pou. Hem ferit a qui estimàvem, hem donat el cor en va. Hem vist fer-se gran el pare sense poder evitar. Desitgem, a vegades desitgem, fort, una vida diferent. Vinga! Hey, encara tenim temps de despertar ben d'hora i de canviar el que ja està escrit. Hey, encara tenim temps de fer allò que volíem quan somiàvem de petit. Hey, encara tenim temps per fer les paus amb tu i amb mi. Ei, encara tenim temps, encara tenim temps, encara tenim temps. Ei! Hem caigut amb tentacions, hem errat amb decisions. Hem sembrat la nostra ajuda, recollint a canvi res. Hem trencat una promesa, hem perdut ja la puresa, contemplant des de la runa la fortuna dels demés. Hem entrat al laberint, hem fet cas del nostre instint. Hem après a estar en silenci, per després passar l'acció. Hem fugit de compromisos, hem dubtat si som feliços. Hem enamorat algú amb la nostra imperfecció. Hem ferit a qui estimàvem, hem donat el cor en va. Hem vist fer-se gran al pare sense poder evitar. Desitgem, de vegades desitgem, una vida diferent. Vinga, fort! Hey, encara tenim temps de despertar ben d'hora i de canviar que ja estàs bé. Hey, encara tenim temps de fer allò que volíem quan somiàvem de petit. Oh, hey, encara tenim temps per tornar-me a enamorar, per fer les paus amb tu i amb mi. Hey, encara tenim temps, encara tenim temps, encara tenim temps. Vinga, estes palmes amunt! Hey, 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 hey! Hem lliurat moltes batalles, hem caigut tantes vegades. Hem tirat un pas enrere per després seguir endavant. Hem perdut la confiança, hem pagat ja la fiança. Hem tancat a una caixeta els dimonis del passat. Hem ferit a qui estimàvem, hem donat el cor en va. Hem vist fer-se gran el pare sense poder evitar. Desitgem, de vegades desitgem, una vida diferent. Vinga, fort, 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 fort. Hey! De despertar ben d'hora i de canviar que ja està escrit. Hey, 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 hey! De fer allò que volíem quan somiàvem de petits. Hey! Per tornar-me a enamorar, per fer les paus amb tu i amb mi. Encara tenim temps. Us vull escoltar, us vull escoltar. Mira, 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 mira. Hey! De despertar ben d'hora i de canviar el que ja està escrit. Hey! De fer allò que volíem quan somiàvem de petits. Hey! Per tornar-me a enamorar, per fer les paus amb tu i amb mi. Hey! Encara tenim temps, encara tenim temps, encara tenim temps. Encara tenim temps.
moltes gràcies també als amics del diari Més Ebre, de Traicionarius, que ens han donat el suport des del primer moment, com cada any. Gràcies a tots per vindre, us esperem fora, ara que estirem amb tots vosaltres. La música, moltíssimes gràcies per vindre. Gràcies!